I avui, Butem, volem parlar dels actes del Dia Internacional de les Dones a les Terres de l'Ebre amb els sindicats majoritaris al nostre territori. Primer saludem a Cinta Baranda de la UGT, molt bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. També ens Gràcies a acompanya vosaltres. Avui Marc Marc de Comissions Obreres. Gràcies bon també dia. Per vindre avui al programa. I Maribel Pinyol de l'USOC, també, benvinguda. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Un acte que serà d'aquí a pocs minuts, no? A les 11:30 és l'inici d'aquest acte que heu convocat els tres sindicats a Tortosa, capital de les Terres de l'Ebre, per a commemorar el 8M. Què és el que teniu previst? Bueno, pues a les 11:30 hem comentat de fer la concentració, no? A les 12 la lectura del manifest conjunt i a les 12:30 hi hauria la performance que hem preparat allí a les lletres de Tortosa seria la lectura del manifest i dalt al Pont Roig la performance en el desplegament de banderes lila. Un 8M que d'alguna manera també recupera la normalitat de la reivindicació al carrer després que recordem que l'any passat es va haver de fer d'aquella manera, no? Sí, en principi el que volem és visualitzar una mica més el que és el 8M, no? En principi, doncs, aquests últims anys, com el que ens ha tocat viure, no ho han pogut expedir tant com han volgut. I bueno, doncs aquest any hem volgut visualitzar-nos una mica i sortir una mica de lo que és la seu del sindicat, que ho fem sempre per allí, i anar a posar al centre de Tortosa el nostre eix, que és el riu Ebre, i fer un desplegament de color lila per a que es vegi que hi visualitzi el que és el 8 de maig. Ai, el 8 de març, perdó. El 8 de març. Enguany, quin és el lema del manifest, que és el manifest conjunt que llegireu, quin és el tema de la diada d'avui, del 8M. Jo crec que el tema que... exactament el nom del manifest enguany és Som la... Com era? Som dones, la dona treballadora? Sí, la dona treballadora o el 8 de març. El 8 de març mai s'atura. Jo crec que el problema és, i sempre comento, no? És a dir, que el que volem és que algun dia s'acaben els 8 de març. Perquè l'important no és que hi hagi un dia de la dona treballadora, perquè les dones són treballadores 365 dies, a vegades fins i tot, malauradament, més que els homes, no? Perquè sabem que la bretxa salarial no només és una qüestió salarial, sinó també és qüestió de les feines que fa la dona, que moltes vegades els ocupen dissabtes, diumenges i són les més dolentes, no? El fet este de que la dona sigui un dia, és perquè s'ha de fer, perquè encara estem en problemes, sigui ja veus en aquesta bretxa salarial. Crec recordar ahir que explicàvem per la televisió que hi ha un 10% encara a l'estat espanyol de bretxa salarial. Perquè la gent mos entengui, de cada 100 euros que, o de cada 1.000 euros que un treballador o una treballadora cobra, 100 en cobra menys una treballadora. I això en un any són 1.200 euros a l'any, vull dir que són molts de diners que per ser dona no ho fa, no ho cobra, no? I això nosaltres com a sindicats en general, és a dir, estem en contra perquè creiem que la feina, l'ocupació no ha de tindre discriminació, ni d'homes, ni de dones, ni de races, ni de colors, és a dir, tothom ha de treballar dignament i ha de cobrar dignament, si, encara que sigui qui sigui, no? Sí, lligat una mica a lo que diu Marc, és veritat que la dona continua patint aquestes discriminacions directes i vocacionals vers la feina i les verticals i les horitzontals, allò que estem parlant sempre del sostre de vidre i del terra enganxós, no? Allò que estem, el que volem és igual treball, igual salari, i que tant se puguem valorar i poder ser una directiva una dona i tal, i que este sostre i este fang enganxós despeguéssim i poguéssim pujar. Vull dir, però és el que diu, no només visualitzar este dia, és un picapedra de dia a dia. La bretxa salarial continua sent la principal dificultat amb què es troben les dones, no? A l'hora de la bretxa salarial, bueno, sí. I la corresponsabilitat, va tot, és que més o menys va tot lligat. Sí que hi ha... S'han aprovat moltes mesures, per exemple, ara en la pandèmia, tot aquest tema que hi ha hagut de facilitar la conciliació, al final sí que et facilita, però acaba tot recaient, sempre són les dones qui se demanen aquesta conciliació, i sempre no en sortim,
vull dir que no en sortim, sempre estem en el mateix punt. Se lliga tot de cara a que la dona pugui demanar-se aquesta excedència, aquesta facilitat per a continuar cuidant els familiars o qui sigui. Sí, perquè perdó, si parlem de lo que és temporalitat i parcialitat, qui ho pateix és la dona. Vull dir, i ara en lo que ha vingut la crisi sanitària, tornar a arribar o tornar a treballar, els ha costat més. Cures, dependència, la dona, tot això que afecta. Vull dir, és una cosa que tenim que mentalitzar-nos i anar treballant, i el que ens ha ocasionat potser una mica la reforma que tenim ara, la reforma laboral, uh-huh, en què la temporalitat s'està intentant pal·liar en tot aquest canvi, aquesta reforma que ha vingut, anant cap a un contractació indefinida, i això que facilitarà que les dones, en certa manera, siguin beneficiades en aquest aspecte. Uh-huh. La reforma laboral resol en part aquestes problemàtiques que tenen les dones en el treball? Bé, en un principi, com a mínim, no fa que no sigui tan descarat, no? És a dir, la majoria de contractes que es feien d'obra i servei, no? O contractes temporals, molt sovint recaien a les dones. El fet de que ara desapareguin aquest tipus de contractes temporals i que s'obligui a una mica a fer els contractes indefinits, fa que ja no sigui tan discriminatori, no? Jo el que volia comentar abans, quan comentaven sobre lo de la discriminació, és a dir, jo moltes vegades la gent se pensa que el dia de la dona és per a les dones, i jo moltes vegades estic en contra. L'altre dia, parlant amb una companya, em deia: és que anem a organitzar un acte en què hi haguem només dones. Dic: jo estic en contra. És a dir, és un problema de tots, dels homes i les dones. Dels homes perquè s'han de conscienciar de que les feines de casa, les feines de qualsevol cosa, les s'han de compartir en una parella. I evidentment les dones, perquè també s'han de conscienciar que evidentment han de lluitar per aconseguir-ho com els homes, tothom. Falta aquesta conscienciació? Cada vegada penseu que hi ha més homes conscienciats amb aquest tema? N'hi ha, però falta. Jo penso que ja a les escoles ja tindrien que, i s'està fent, de començar a conscienciar tant els xiquets com les xiquetes per a que sàpiguen el que és. I ja està bé que aquí som dos dones i que hi hagi un home, perquè és el que diem, anem cap a la igualtat. La igualtat és de tots. Bueno, de fet, ho comentàvem ara fa un rato, Cinta, abans d'entrar, que trobo que ha d'haver un canvi cultural, no? I el canvi cultural és llarg, se comença per l'educació i poquet a poquet fins que tu ho portes adquirit. A vegades són simples comentaris que sentes a l'altra gent que dius: ostres, això realment és supermasclista, i ho vius com una cosa normal, diguéssim, per a l'altra persona, clar, perquè si ell ja ha crescut com aquest comentari és tan simple que no fa mal, però en realitat sí que en fa, no? Dius, hem de canviar tota una sèrie de xips encara, uh-huh, i realment crec que estem en aquest procés, no? Anar canviant i poquet a poquet. Sí que últimament a nivell polític també s'han posat les piles en les diferents lleis, en els plans d'igualtat, se comença a tindre el tema de la dona una miqueta més, se comença a prendre una mica més seriosament, però crec que encara falta bastant més, sí, per a continuar treballant. I les noves normatives que han sortit ara dels reals decrets ens ajuden molt, perquè van cap a lo que és la bretxa a nivell salarial i també per a que el pla d'igualtat s'hi registre, perquè abans era pla d'igualtat normativa, mos ho diu, lo tenim al calaix i tal. No, ara hi ha un seguiment, una comissió de seguiment. Això també que influeix en que les dones se sentin també una mica protegides. També influeix també en el que és l'assetjament o per raó de sexe a les empreses. Tenim que anar cap a una tolerància zero i una culturalització a les empreses de que això existeix i que es té que pal·liar d'alguna manera, i recursos per a poder pal·liar. Parlem de conscienciar els homes, però també moltes vegades a les pròpies dones, de vegades també sentim comentaris masclistes en boca de dones, no? Que no hauria de ser així, però també està passant. Passa igualment, igual que passa pels homes, per la banda dels homes, passa per la banda de les dones, i realment hem de saber que tots som iguals. És que nosaltres tenim el lema, bueno, portàvem el lema de el dia és meu, la lluita és nostra, perquè tots, tant homes com dones, hem de ser clars, hem de tindre-ho clar que som dos persones que hem de coexistir i, bueno, ajudar-nos uns als altres, no? Bueno, home, dona o qui sigui, me refereixo, no hi ha problema, hem de respectar-nos tots. Este 8M arriba també enmig d'una guerra a Ucraïna. Hem vist també les imatges que ens arriben des de la zona de conflicte.
que els que més estan patint aquesta guerra són els xiquets, les xiquetes i també les dones, no? Hem vist que les víctimes tenen cara de dona en este conflicte. Què en penseu? Pues que desgraciadament passa això, no? I ja només que són les que se'n tenen que anar de casa, les que se'n tenen que endur els fills, les que es tenen que separar de la seva pàtria, de la d'on estan vivint, i de veritat és que hi ha imatges esgarrifoses, no? I llavors tornem a dir qui són els que sí que ens fan la guerra, però els altres pateixen les conseqüències, i en aquesta vegada és la dona qui suportarà que cuidar en aquests fills, intentar-los ficar-los a salve. Vull dir... Tot i així, si vos fixeu en això també, això és un aspecte masclista, és a dir, que les dones hagin de marxar i els homes s'hagin de quedar, ens demostra que aquesta societat encara no està, no és igualitària, és a dir, que sí, moltes lleis, però a la vegada el que s'hauria de tindre en compte és que no s'ha de discriminar, malauradament, perquè jo crec que no n'hi ha cap de guerra bona, ni molt menys, és a dir, no s'hauria de discriminar que les dones que s'han de marxar i els homes sí, sinó haurien d'anar qui volgués. Qui volgués marxar, no obligar, per exemple, com diuen que els homes de 18 a 50 anys s'han de quedar i les dones no. Això ens demostra que les societats encara són massa masclistes i que cal també treballar a aquest nivell, no? Com has vist, Maribel? Jo, és que dius preferiblement que no hi hagi guerra, dic, perquè és que ja tot suposa una pèrdua, tant per a les dones, per als homes, com per als crios, que és haver de separar una família, marxar fora, el patiment és constant de tots. Se suposa que els homes perquè volen fer previure les dones, però bueno, igual potser és un patiment que no s'hauria de viure realment en este segle que estem, o encarar-ho diferent, o si no, qui demana de fer la guerra, que la feien ells, no? No, hi ha una vinyeta molt interessant que l'altre dia mirava, que era una vinyeta que sortien dos exèrcits, en aquest cas eren uns indis i uns vaqueros, diguem-ho així, no? Hi havia els generals d'alt que estaven manant i dient «a l'ataque!», i la següent vinyeta surt que els indis maten al general i els vaqueros maten al jefe Sioux i diuen «ja estem en pau, ja s'acaba la guerra». I a vegades és això, no? És a dir, que a vegades les guerres que ens envien a tothom, no? És a dir, ens envien a la guerra gent que no s'ha ni idea per què va la guerra, i simplement les persones de dalt, en aquest cas Putin, no? És a dir, que ha agafat i ha enviat a la guerra a gent que no sap per què els envien allí, no? Una mica és això, no? La tristesa, no? De les guerres en si, i que siguin homes o dones, doncs això no, és el que no hauria de ser, cap. Una altra cosa, abans de deixar-vos marxar, este mes hi haurà vagues, hi haurà jornades de vagues a l'ensenyament, 5 dies de vaga. Com ho esteu preparant des dels sindicats? Bueno, este cas m'afecta molt a mi perquè soc professor i soc sindicalista. Bé, és un tema que ja és allò que la gota que ha fet vessar el got, no? És a dir, ja fa massa temps que el departament està menyspreant el professorat, no fa cas al professorat, no fa cas al representant dels sindicats, i al final el que es vol és que hi hagi un diàleg per a poder aconseguir acords conjunts. No estem en contra de que es comencen les classes, sí la manera que s'han fet les coses, sense empreses, sense comunicar-ho, sense negociar-ho, perquè perfectament ens haguéssim pogut dir, mireu, volem fer això, volem començar. Nosaltres, tots els professors, tots, l'1 de setembre treballem. És a dir, això que diguen que els professors no volen treballar, això és una gran mentida. Que moltes vegades els mitjans de comunicació el que fan és repetir-la perquè la gent se pensi, oh, que malament treballen els dos. Els professors treballem des de l'1 de setembre. El problema és els tempos que s'han fet. Això, si s'hagués planificat amb temps, amb un curs, mira, per l'any que ve ho farem d'aquesta manera, començarem les classes abans o començarem, les programacions se faran abans, però tot això, sense comunicar-ho, fa que al final els professors ja en diguin prou, perquè no només és això, volen també imposar el català sense saber com el volen imposar, quan realment nosaltres estem d'acord que s'instal·li o que s'imposi el català d'aquesta manera, no? O les altres, totes les retallades que hem tingut, que sempre són d'aquesta manera. Per això
sempre pensem que moltes vegades, és a dir, i per això els sindicats s'han unit conjuntament, feia més de 20 anys que no s'unien conjuntament, per dir, ja n'hi ha prou, el que volem és dignitat per als professors, per als treballadors que som, no? Molt bé, Marc Marx, Cinta Baranda i Maribel Pinyó, moltes gràcies als tres per vindre avui al programa i fins la propera, que vagi bé. Fins la propera. Sí, moltes gràcies. Adéu.